Perquè és un costum paregut a una cosa que es diu pagar la manta en algunes altres poblacions. Podria Però bueno, quan pelaven pa no hi ha de Dacsa? Ah, sí, es decir, Moratos, a Beniapo, pues claro, es un poble tan llaurador, la gent treballava a sus bancals, o anava al jornal, i sobretot la Dacsa pues, era un dels productes que fèiem així a l'horta, no? En les hortes. I, clar, sempre ja saps que la Dacsa ve en el mes d'agost, en el mes de tal, setembre tal, quan s'arreplega, no? I el que feien és que aplegava, per exemple, el carro de càrrega de Dacsa i es bocava a la porta de casa, damunt la vorera. Es bocava a la porta de casa i allí es començaven a pelar Dacsa. Pelar Dacsa, que per regla general, què feia? Ocorria que venien gent, el veïnat, amics, coneguts, i anaven ajudant també. S'assentaven allí, anaven llevant els pallorfes i deixaven sempre 2 o 3 pallorfetes, un poc més, perquè si anat junt feien un manol de Dacsa i el penjaven en els claus, que per exemple a 5 cases ho veureu, a 5 cases ho veureu encara, es penjaven, no? I entonces pues anaven pelant la Dacsa i tal. I anaven per penjar perquè se quedava bé. Entonces la penjaven i anava secant-se i a poc a poc. Avui les claven des dels molins de Dacsa i entra per un puesto per l'altre ja hi seca i tot això. Però en aquella època tenia que secar-se, penjadeta i tal. Hi ha un costum que allí hi ha xics i xiques, com és natural, xicos i xicones, i la Dacsa pues, normalment era blanca, poques vegades era roja, però podia ser que alguna espiga es queda roja o un color dorat, carabassa, un color rojoncós, no? Quan eixia una espiga que no fora blanca, era com un premi, el que havia eixit fora xica o fora xic era com un premi. I tenia dret, li donava dret al premi. I el premi era poder donar-li, poder besar molt tímidament, però poder besar a una xica o la xica a un xic. Era també una forma de dir les inclinacions per on anaven, no? Com home, si és natural, si tenia el xic i estava la nòvia, no va besar la nòvia per les conseqüències que podien hi haure, però en general també era una manera de dir, mira, m'agrades un poc més que l'altre, o un poc més... I d'ahí podien eixir compromisos? Sí, eixien compromisos. Però normalment qui pelava la Dacsa eren sobretot joves? Joves, ja, estaven de casa, per regla general, però... De casa no participaven? Sí, també, tots, ahí participava tot el món. Ah, i l'abuela si deixia la Dacsa roja? Pues feia el que podia o passava. Però per regla general eren els joves els que més... Això, i les mares, potser mentre feien alguna cosa per picar després, o una torreta de botifarres i longanisses per picar, un poc de vi, o preparava, en aquella època preparava una llimonada, que era això de sobres blancs i blaus, al mesclar-se, és l'únic refresc que teníem en aquella època. I això diu que era en agost, o sigui que... Sí, normalment en l'estiu, a primavera d'hivern, que diguem nosaltres. Estarien anant de casa en casa? Mira, m'he dit sense haver compte, primavera d'hivern, Primavera d'hivern. Nosaltres a Benialpo, els llauradors, mai ens ha ocorrit dir, per exemple, tardor. És una paraula que no hem utilitzat mai és de Benialpo. Sempre han dit primavera d'hivern. Podeu comprovar en el diccionari, també està, saps? És preciós, és poètic. No entenc per què a vegades ens deixem arrebatar una paraula tan bonica i poètica com primavera d'hivern, que la diem mon pare i el meu avi, a dir tardor, que em dóna la sensació de que perquè és tard al puesto. No sé per què. Podeu comprovar en els diccionaris, posa primavera d'hivern. No coneixia aquesta paraula, que preciositat. Escolta, Juan, vostè segur que té per ahí... abans de continuar. Abans ha fet una referència a la seva germana quan van estar malalts, que van vindre a combregar-la. A combregar, sí, el meu germà i la meva germana. El seu germà i la seva germana. Ens explica un poquet això com era? Combregar és donar l'extrema opció que diguem. És a dir, venir al retorn ja, perquè normalment en aquella època moria molta gent, i avui encara, no? Avui és sinònim, quan una persona el combreguen és que queda poc de vida. Avui normalment no és de veres, perquè pot salvar-se, coses d'això que els meus germans, els dos han viscut anys. La meva menuda encara viu, i el major va morir per allà de 80 i pico d'anys. Era l'extrema opció, venia al retorn, normalment venia acompanyat per els monaguillos, molt solemne, tot, avui es fa més discret. Avui, quan vas a donar l'extrema opció, normalment portes els sants òleos en
preparats, y lo mejor la forma també, se va comulgar i tal, y entonces si pot comulgar, se dona també, entonces se passa els sants òleos, que és com diguem l'últim sacrament que se pot donar a una persona. En el cas de la seva germana i el seu germà, com es va fer? Pues el mateix, és a dir, cada un la seva habitació que saben, com és natural, per la gent d'aquella època, pels meus pares i per nosaltres, jo vaig voler passar per allí, no? Estava la meva habitacioneta menuda, perquè jo estava quasi baix de l'escala, l'habitació que n'hi havia a baix de l'escala, la meva germaneta estava a l'habitació dels meus pares, el meu germà estava en dalt, en casa n'hi havia 1, 2, 3, 4, 5, 6, crec que eren 7 habitacions. Però n'hi havia 6, sempre n'hi havia un que s'havia posat millor. I dalt estava el meu germà, el vam congregar, jo veia, per exemple, jo estava en l'habitació que donava el que és el menjador, no? On estava la llar. Ja saps que em venia por, normalment estava a l'entrada del carro prou ampla, solia n'hi haver una habitació baix, que era la dels pares, a continuació sempre solia estar el menjador, que era menjador i llar, com veieu així a casa, per exemple, i després ja l'escala per pujar dalt, on estava darrere el pati, el corral, on deixàvem el carro i l'aca i tal, l'estable, però dalt les altres habitacions, o camps, o el que fos, a casa n'hi ha habitacions, perquè va fer la reforma després de la guerra, però en moltes cases eren cambres, no hi havia res, tot era obert, o a lo màxim hi havia una habitació o dos tancada. I jo recordo que veia la cara dels meus pares, perquè jo me'n recordo, era menut, com estava, jo era dels que més m'enterava del que passava quan estàvem malalts, però dels menuts, però jo estava davant del menjador, de la llar, entonces allí és on es feia la vida a la casa. I allí jo vaig veure com va passar per combregar i la cara dels meus pares i ma mare plorant, perquè per ells significava perill de mort. Qui decidia que anaven a combregar? Doncs normalment el metge és quan ja dia que la cosa estava molt mal. Jo de vostès, l'últim que podem fer ja és l'extremoció, no? I és el dia, no hi ha molt de remei. I jo, per exemple, t'hi puc dir que vaig veure, imagina tu la impressió d'un xiquet, veure per el badallet, per el badall, no? Per el badall d'entre la porta, mirant el menjador, perquè allí al menjador una de les coses que també es va realitzar en la casa, va ser una transfusió de sang al meu germà major i a la meva germana menuda. A la meva germaneta menuda, que entonces tenia 3 o 4 anys, era molt menuda, la meva germana. Jo tenia 3 anys més, però mos en portem tots 3 anys. Els 7 germans, 3 anys. Els 8, perquè la gran morir major també tenia 3 anys de diferència. Bé, doncs entonces resulta que jo vaig veure a casa com treien la sang als voluntaris que eren tots de la meva família, comprens? Eren els meus cosins que vingueren, els meus pares, tal, i recordo que el meu cosí, que ha mort a la per cert, el meu cosí Miquel, tenia el grup universal, el 0, que era bona per tot, li dia al metge, i ell li va donar sang, per exemple, a la meva germaneta i al meu germà. Li la treien allí davant de mi, perquè jo ho veia, per el badall. Tancaven la porta, però jo procurava obrir la porta i enterar-me de moltes coses, perquè estava allí la habitacioneta que enfrontava. I me'n recordo de moltes coses per això. Molt bé, Juan. Parece que vostè té per ahí alguna cosa més que volia contar-nos, que no l'hem preguntat? Bueno, hi ha diverses coses, si voleu. Podem, si voleu, contar uno que demanava l'ajuda de Déu quan va vindre a l'arribar, a l'arrencada. D'ací que tenia por. Sí, abans de fer els murs del barranc, perquè els murs dels barrancs, la primera part del mur que tira així el poble, a Benignopa, vorejant el poble, a vora del poble, es va fer a Tanda Comú. No sé si saps el que és això, a Tanda Comú. Doncs mira, jo he plegat a anar a Tanda Comú, era un xaval de 17 anys. El poble va plegar un moment que, per desgràcia, han tingut algunes barrancades, algunes riuades, i per regla general sempre venia per Sant Borja, que diuen, per Sant Borja. Per Sant Borja fa referència a Sant Francesc de Borja, que en Benignopa mai hem dit Sant Francesc de Borja, sempre diguem Sant Borja. Sempre diguem Sant Borja. I com a anècdota diré que jo al meu fill vaig posar Borja, de nom, a un dels 3. I quan la meva germana diu, bueno, i Borja quin nom més? Em pregunta un dia la meva germana,